Els 10 manaments independentistes. En aquell temps, el poble independentista buscava un líder que els guiés cap a la terra promesa. Oh, senyor, digues, què vols que faci? Escolta'm, Laura. Carles? Ets tu? Per què t'apareixes en un esbarzer en flames? Perquè si travesso la frontera amb Egipte, Ramsès II em fotrà a construir piràmides. Oh, Carles, què vols que faci? Que segueixis aquests 10 manaments del mandat del poble. Escolteu-me! Jo sóc l'escollida per Nostre Senyor Puigdemont per guiar el poble cap a la llibertat. L'única cosa que heu de fer és seguir aquests 10 manaments. El primer és aquest. Honraràs el teu poble cometent actes de desobediència. Vaja, ara només són 5 manaments. Un moment! Qui ets tu? Jo sóc l'escollit per Nostre Senyor Junqueras per guiar el poble cap a la llibertat. Ell m'ha donat aquests 10 manaments. Oh, Nostre Senyor Junqueras, digues, què em vols dir? I aquestes són les taules de la llei, diguem-ne. I si em preguntes quines són aquestes lleis, et diré que són les mateixes lleis que a Escòcia o al Quebec. Sí, crec que ja s'ha entès. I els 10 manaments són: no prendràs el mandat de l'1 d'octubre en va. Ups! Ara són 5 manaments. Nosaltres guiarem el poble! Ah, sí? I això què és? El teu Déu? No! Que si volem alguna cosa hem de cremar coses, collons! Nosaltres no creiem en els manaments d'un sistema teocèntric. Per això porto desenes de propostes. Mira, les de la territorial del Sinaí, la del Mar Roig en lluita, la de Endavant per Israel i la de Poble Lliure. Però encara s'han d'aprovar en assemblea. Va, home, va, així no anem enlloc. Però què dius, nyordo? Sou uns titafredes. Els bons són els nostres! Perdoneu, el teniu per molt? I tu qui ets? Soc de l'ANC i encara s'esperen els d'Òmnium i els del Consell per la República. Què? Ah, no. O sigui, a veure, aquí la primera que I així va ser com els fidels no van arribar mai a la terra promesa. I com tot el mandat del poble se'n va anar a la merda per culpa de les baralles dels qui els havien de guiar.